Molt bon dia, comencem en esta segona jornada de Camino de Santiago. No les teníem totes de si podríem fer-ho. La veritat és que estic bastant millor del turmell, no puc caminar ràpid ni molt menys, continua un flat, tota la pesca, però puedo caminar. Així que provarem una segona jornada. A més, ara tenim una convidada especial que no es podia perdre l'aventura i no pot ser una altra que efectivament, m'ha vingut la regla esta nit. De moment no tinc mal d'ovaris, però ningú descarta que al llarg de les pròximes hores faci presència activa d'esta situació tan agradable com és tindre la regla. Vinga, a veure què mos espera avui. Esperem no caure. Gràcies. Adeu. Ei, què passa? Avui vaig acompanyada del Julio i acabem de fer una pujada bastant pronunciada que no te l'he ensenyat perquè estava pendent de pujar, perquè recordem que vaig lesionada, bastant bé, però lesionada. I no res, només volia fer un pequeño saludito. Hala, seguimos para bingo, el pie responde bien, adeu. Michi. No es que no me puedo agachar tanto, nene. Sí, así quiere. Ay, Michi. Diu el meu turmell que això no li agrada gaire, esta baixada. Però bueno, i ja venim de baixar-ne una altra. Bien. Huele bien. Mm. Hola, què tal? Com esteu? Espero que se'm sente bé perquè no he baixat el micro i la veritat és que ja em fa molta mandra pujar a buscar-lo perquè a l'alberg on estem he de pujar una planta i no és molt, però ara ja estic aquí col·locadeta i no em vull moure. Us vull ensenyar com estic, a veure si puc canviar això així. Ai, no sé com fer-ho, espera't, pues. Bueno, no sabia com se girava la pantalla. Continuo, no em fa mal, insistixo. És més del que sembla o del que menys patixo. Òbviament el turmell està inflat, vull dir, el meu turmell és un turmell primet. Vull dir, si es comparen els dos peus, pues, òbviament està inflat, clarament. Però bueno, aquí tinc gel, m'estic portant molt bé, m'estic posant... Espera, que lo giro. Anava a seguir parlant enfocant el peu, saps? El pinrel i ja està. Bueno, doncs pues això, m'estic posant molta crema de la que me van donar a la farmàcia, no tinc mal, el que passa que pues, bueno, caminar me costa, ara m'estic posant gel, aquí tinc una tasseta con la cau per berenar, que no falte, i l'alberg on estem avui la veritat és que té el llit bastant còmode, el qual s'agraeix, i espero poder descansar perquè recordem que avui m'ha vingut la regla, no tinc molt de dolor però òbviament pues, cansa. Ara el cos ja es comença a ressentir també de que pues, vulgues que no porto més de 30 quilòmetres damunt entre ahir i avui i bueno, el tute de l'avinguda pues, també va ser interessant. I
I bueno, el vídeo d'avui no serà especialment xulo perquè ha sigut un trajecte de molta pujada i molta baixada. El paisatge sempre és bonic perquè Galícia és molt bonica, tota ella, però com hi havia tanta inclinació, tant cap amunt com cap avall, m'he volgut centrar molt més en vigilar per on trepitjava per a no fer-me mal que no pas estar pendent de si faig el vídeo este així o això. I res, doncs això, me sap greu perquè ara per la tarda doncs lo xulo seria una mica anar a pegar una volteta i veure el poble i tal, però és que prefereixo fer repòs. Vull dir, prefereixo reposar perquè demà ja són 19 quilòmetres, avui n'eren 16, ahir n'eren 14, demà en són 19 i cada dia en són més. Vull dir que he d'optar per cuidar-me molt i resignar-me a perdre pues, cosetes com veure los pobles i demés. Però bueno, tot el que hi ha. Estic contenta perquè puc seguir fent el camino de moment, el cos m'està aguantant i bueno, pues veremos què passa en pròxims dies. Apa, pues, espero que t'us agradi el dia d'avui, que vagi molt bé. Adeu.